Les persones majors de 65 anys ja fa temps que es veuen beneficiades amb la TC10. Ara, la cobertura d'aquesta targeta s'amplia als 75 nens que no han pogut entrar a l'escola pública que havien posat com a primera opció. Amb la TC10, de 2 euros, es poden fer fins a 10 viatges, 20 cèntims al viatge en comparació a l'€35 d'un títol normal. Existeix també una altra targeta que beneficia a tots els nens d'entre 4 i 12 anys, la T12. Pel preu de 35 euros, el nen titular de la targeta pot fer tants viatges d'una zona com vulgui durant un any. Com es pot aconseguir aquest títol? Per internet, al web www.t12.cat es pot trobar la sol·licitud necessària. Una altra opció és fer-ho via Servicaixa. En aquest cas, s'ha d'enviar la sol·licitud juntament amb una fotocòpia del DNI i el comprovant original del pagament a AMTU, apartat de correus número 140 amb codi postal 08400 Granollers. En aquests dos casos, el títol s'enviarà a domicili en un màxim de 30 dies. Per saber què cal fer si no funciona, es perd o s'espatlla la targeta i també per més informació, es pot consultar al mateix web www.t12.cat o dirigir-se a l'estació de busos Granollers del grup Segalers.